Sou més de sofà pel·limenta o de sofà llibre i manta? Si us agrada tant llegir com veure pel·lícules, al programa Literalment us portem una secció on parlem de cinema i llibres. Com cada final de mes, avui us portem una llista de 5 adaptacions que s'han estrenat durant aquest mes per informar-vos i facilitar-vos la tria de llibres a llegir o de sèries i pel·lícules a veure els divendres a la nit i els caps de setmana. Jo sóc la Mariona Arabia, veieu un book a Instagram, Twitter, TikTok, YouTube, Pinterest i el blog on podeu trobar tot tipus de recomanacions de llibres, activitats literàries i on podeu trobar també aquestes recomanacions perquè no us en perdeu cap. Així doncs, comencem! Iniciem el mes de maig amb El olvido que seremos. El 7 de maig ha arribat als cinemes aquesta pel·lícula basada en la novel·la homònima de Héctor Abad, editada per Alfaguara el 2017. Està dirigida per Fernando Trueba, escriptor i director de cinema espanyol, i germà del guionista i productor de cinema David Trueba, amb qui també ha col·laborat per fer aquesta pel·lícula. Ha sigut guanyador de nombrosos premis Goya, com el de millor director per Belle Époque, el 93, o el Premi Gaudí a millor pel·lícula d'animació per Chico i Rita, el 2012, que va estar nominada també a un Òscar i al Premi Nacional de Cinematografia el 2015. I aquest 2021 l'adaptació ha guanyat el Premi Goya a millor pel·lícula iberoamericana. Està protagonitzada per Javier Cámara, Juan Pablo Urrego, Nicolás Reyes Cano i Patricia Tamayo. La història narra de manera íntima la vida de Héctor Abad Gómez, Javier Cámara, un metge colombià que va dedicar els últims anys de la seva vida, fins a la nit que el van assassinar al centre de Medellín, a la defensa dels drets humans. La trama narra la vida del doctor, un home carismàtic i líder social, pare de família, preocupat pels fills, però també pels nens de classes menys afavorides. Un home que encomana vitalitat i que defensava una educació basada en la tolerància i l'amor, però condicionada per la violència ambiental del seu entorn. El olvido que seremos és la reconstrucció amorosa, pacient i detallada de la seva vida, a través del record d'una ciutat i d'una família. Així doncs, si us ha cridat l'atenció, ja està disponible a la gran pantalla. La segona recomanació de la llista és Lliçó d'alemany. No és una estrena d'aquest 2021, potser alguns ja us sona, és del 2019, però ara arriba a Filmin i si com jo llavors no la vau veure, ara és un bon moment. Està basada en la novel·la homònima de Siegfried Lenz, publicada al català per Club Editor. L'adaptació és alemana, dirigida per Christian Schauschau, un director de cinema alemany. Ha dirigit més de 10 pel·lícules des del 2005 i fins i tot la tercera temporada de Netflix de la sèrie The Crown. I va estar nominat al Premi German Films Awards per millor director de fotografia per Paula. Està protagonitzada per Ulrich Notzen, Tobias Moretti i Levi Eisenblatter. És un drama ambientat durant el nazisme i la postguerra i explica la història d'un jove, Ziggy Jebsen, que després de la Segona Guerra Mundial està internat en un correccional i un dia entrega una redacció en blanc i el castiguen aïllant-lo en una cel·la fins que escrigui la seva redacció sobre les alegries del deure. Així doncs, aquest aïllament el portarà en un viatge a través dels seus records per tal d'escriure la redacció. El pare d'en Ziggy, Jan Olen Jebsen, és un agent de policia local que li encarreguen prohibir pintar al seu amic de la infància i artista Max Ludwig Nansen. Fins i tot, acabada la guerra i aixecada aquesta prohibició, ell seguirà obsessionat amb aquesta prohibició, amb la seva missió. Així doncs, el jove Ziggy es trobarà enmig de la figura del seu pare i de l'artista que tant admira. Lliçó d'alemany és considerada una de les obres mestres que han construït la literatura alemanya posterior al nazisme i ara ja està disponible a Filmin, així doncs jo us recomano moltíssim que la veieu i que llegiu el llibre. La tercera recomanació de la llista és El ferrocarril subterráneo o The Underground Railroad. És una sèrie de 10 capítols de 60 minuts. La primera temporada ha arribat el 14 de maig a Amazon Prime. Està basada en la novel·la homònima de Colson Whitehead, editada al català per l'editorial Periscopi. Colson Whitehead és també l'autor dels Nois de la Níquel, llibre premiat amb el qual va rebre el Premi Pulitzer d'obres de ficció el 2017, però que ja havia guanyat també el prestigiós Premi National Book Award el 2016. A més, també li van atorgar el premi a millor llibre de l'any amb l'Indies Choice Award el 2017. L'adaptació està dirigida per Barry Jenkins, director i guionista estatunidenc, que va triomfar amb Moonlight, amb la qual va guanyar un premi Òscar el 2016 per millor guió adaptat i un Globo d'Or per millor direcció i guió el 2017. I és també el director del Blues de Beale Street, adaptació també d'una novel·la. Està protagonitzada per Thuso Medhu, Chase Dillon i Joel Edgerton. El ferrocarril subterráneo, ambientada abans de la Guerra Civil nord-americana, narra la història de la Cora, una jove esclava que malviu en una plantació de cotó de Geòrgia.
Després d'escapar d'una agressió brutal en busca d'un ferrocarril subterrani, la Cora descobreix que realment no és una metàfora, sinó que n'existeix un ple d'enginyers i conductors. A la vegada, Cora és perseguida per en Ridgway, un caçador de recompenses obsessionat a retornar-la a la plantació de la qual va escapar. En resum, és una obra monumental que mostra l'impacte de les promeses incomplertes i el conflicte racial a través d'una protagonista femenina amb una voluntat ferotge per escapar dels errors de l'esclavitud. Us recordo que va estrenar el 14 de maig i ja està disponible a Prime Video. A finals de mes, el 28 de maig, arriba una pel·lícula pels més menuts, i també no tan menuts, Cruella, la pel·lícula inspirada en la figura de Cruella de Vil, de la pel·lícula d'animació de Disney, 101 Dàlmates, que està basada en un llibre infantil publicat per Dodie Smith. L'última publicació en català és d'Edicions Jaguar, el 2017. Està dirigida per Craig Gillespie, director de cinema australià, nominat als Oscars per millor guió original amb Lars and the Real Girl, pel·lícula del 2007, interpretada per Ryan Gosling. I també director de la pel·lícula Jo, Tònia, nominada a 3 Oscars i guanyadora d'un Globo d'Or, d'entre d'altres nominacions. Cruella està protagonitzada per Emma Stone, Emma Thompson, Paul Walter Hauser i Joel Fry. Amb aquesta pel·lícula, Cruella, fem un viatge enrere en el temps per descobrir el passat de la malvada dissenyadora de moda i els obscurs orígens de la seva crueltat cap als animals i la seva obsessió per les pells. I té pinta que serà una de les pel·lícules més taquilleres d'aquest mes. Així doncs, a partir del 28 de maig, disponible a Disney+. I ja per acabar, a finals de mes, el 30 de maig, arriba a HBO Oslo, una de les apostes més potents de la plataforma d'aquest mes. És una adaptació de l'obra de teatre de G.T. Rogers i guanyadora del Premi Tony. És un drama històric ambientat als anys 90 i que mostra el conflicte àrab-israelí, dirigida per Bartlett Sher, guanyadora d'un Tony Award per South Pacific el 2008 i nominada a un Tony Award per millor direcció a l'adaptació del clàssic Matar a un ruiseñor el 2019. Està protagonitzada per la guanyadora del Globo d'Or, Ruth Wilson, que potser la coneixeu pel seu paper a l'adaptació de la saga del llibre en sèrie a HBO, La matèria oscura, o en Andrew Scott, de Fleabag i Black Mirror, nominat als Emmy. En general, tot el càsting està ple d'actorassos que segur que us sonen de moltes altres sèries i pel·lícules d'èxit. La història es basa en una història real de negociacions entre enemics implacables, les converses secretes, amistats insòlites i actes heroics secrets d'un petit però compromès grup d'israelians, palestins i una parella noruega que va conduir als acords de pau d'Oslo al 93. Oslo és l'última estrena d'aquest mes i si teniu HBO no us la podeu perdre.